Les principals diferències són els salaris, amb la congelació proposada per les patronals, mentre que els sindicats demanen un increment del 3%. Comissions Obreres i UGT també s'oposen a l'externalització de serveis dins les empreses hoteleres i a la distribució irregular de la jornada laboral que ha proposat la part empresarial. Els sindicats amenacen amb una vaga aquest estiu, mentre la Federació Hotelera assegura que encara hi ha marge per negociar. La propera reunió serà dia 13 de maig. Yo creo que hemos cerrado una primera etapa, como digo, de la negociación, y a partir de ahora lo que hay que continuar es lógicamente la negociación, ya con artículos concretos donde se han visualizado diferencias, pues ver cómo podemos acercarnos. Avance no hay ninguno, ambas partes mantenemos nuestros posicionamientos y ahora yo creo que son los empresarios quienes tienen que dar el siguiente paso, hacer una propuesta de acercamiento de ambas plataformas.